Hola, sóc Janina Abella, cap de llista de Junts a les eleccions al Parlament per Lleida, Pirineu i l'Aran. Lloc preferit del Pallars? El Roc de Benavent. El teu menjar preferit? Un entrecot amb patates fregides. Un indret per desconnectar? Aigües Tortes. Un llibre que recomanaries? Doncs l'últim, el que vaig tenir l'oportunitat d'anar a la presentació i que fa un reflex del talent que tenim al Pallars, seria el Pallars Oportunitats de Negoci. I una pel·lícula? Gris. L'últim concert, on has anat? L'últim concert on he anat, diria que va ser Sexeni, però us diria amb el que em vaig quedar les ganes d'anar, que va ser l'últim concert de Tremendos que feien al Cotton de Lleida i que no hi vaig poder assistir per compromisos polítics. La sèrie o programa preferit de la teva infància? Jo esmorzava cada matí amb Doraemon. El que et fa patir més? El que em fa patir més? Els fenòmens meteorològics adversos quan vaig amb cotxe. I el que et dona més felicitat? Doncs justament perquè els moments són escassos, poder passar temps amb la família i els amics. I finalment, un polític o política referent per a tu? Una pallaresa de cap a peus que m'ha ensenyat a conèixer i a defensar el Pirineu, la Maite Rivero.